Bon dia, benvinguts a tots i a totes. Estem a punt de començar, hauríeu d'anar seient perquè d'aquí 2-3 minuts engegarem ja l'acte de cloenda. Moltes gràcies. Sí que es verdad que se siente. Sí, sí. Sisplau, haurien d'anar seient perquè començarà l'acte d'aquí a 3 minuts. Moltes gràcies.
Quins són els pròxims passos que ha de seguir el moviment civil independentista? Com cal abordar el front civil, institucional i internacional? L'Assemblea uneix les principals organitzacions de la societat civil en la Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista. Més de 40 entitats i centenars de persones. 7 ponències per definir estratègies compartides. Recuperem plegats el camí cap a la independència, constituint un gran pacte nacional. Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista. Tornem-hi per vèncer. Assemblea. Molt bon dia a tothom. Bé, som aquí per l'acte de cloenda d'aquesta Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista. L'Assemblea respon a la crida de la societat civil per tornar a la independència al centre del debat i ho fa unint a les entitats de la societat civil independentista en un sol lloc per definir tota una sèrie d'estratègies compartides que ens portin cap a l'alliberament nacional. Aquí parlàvem de 40 o més de 40 entitats, però cal dir que finalment heu estat 57 les entitats que heu participat a la conferència. Des de l'Assemblea us volem agrair moltíssim la vostra presència, totes les entitats i els particulars també, que heu accedit a venir a les ponències i també en aquest acte de cloenda. Aquesta conferència no tindria cap sentit sense vosaltres. Ahir es va fer molta feina. Vau fer molta feina. Us hauria d'aplaudir. El debat es va vehicular a partir de 7 ponències que abordaven les accions que han de dur a terme en els fronts civil, institucional i internacional. Cada una de les ponències comptava amb dues o més persones ponents i una dinamitzadora, que introduïen els diversos punts del debat perquè els participants poguessin fer les seves aportacions, que van ser recollides finalment per part d'un relator. Aquesta gran pluja d'idees ens ha de servir per recuperar el camí cap a la independència. Totes les vostres aportacions ens han de permetre avançar en les pròximes setmanes cap a un gran pacte nacional del moviment civil per la independència. També volem aprofitar per dir que tota la tasca que fem i les accions que organitzem, com per exemple aquesta conferència nacional, no seria possible sense les sòcies i els socis de l'Assemblea, que ens ajuden a fer efectiu aquest camí cap a la independència del nostre país. La primera part d'aquest acte consistirà en l'exposició de les aportacions més rellevants que van sortir de les ponències d'ahir. Ens les presentaran 3 dels relators que hi van assistir. Més tard, el periodista i director de VilaWeb, Vicent Partal, entrevistarà a 3 activistes que ens parlaran de la seva experiència i valoraran alguns dels punts que s'han debatut a la conferència. El jove badaloní de l'esquerra independentista i represaliat Marcel Vivet, l'economista i exdiputada del Parlament, Àngels Martínez, i Maria Costa, batllessa dels Banys a la Catalunya Nord. I finalment tancarà l'acte la presidenta de l'Assemblea, Dolors Feliu. Ara, abans de donar pas als relators, veiem unes imatges de les jornades d'ahir.
doncs... Comencem doncs ara sí amb algunes de les aportacions més significatives recollides pels relators a les tres ponències del Front Civil. Mobilització sostinguda i desobediència civil. Renovació del discurs ideològic en clau nacional i independentista. Espais de poder i societat civil. Doncs rebem amb un fort aplaudiment el relator que ens farà aquesta presentació, l'Anthony Sánchez. Activista social, fundador de Joves Nous Catalans i secretari nacional de l'Assemblea. Moltes gràcies, Carme. Endavant. Moltes gràcies a tots. Bon dia a tothom. Abans de començar la meva intervenció en representació de relators, dinamitzadors i voluntaris implicats en les tasques del Front Civil en aquesta conferència nacional del Moviment Civil Independentista, dono les gràcies a tots els ponents, entitats i ciutadans participants en aquestes jornades. Vosaltres sou una clara mostra que sense el poble no hi ha futur, però amb aquest tot, absolutament tot, és possible. En les ponències del Front Civil hem debatut àmpliament sobre la mobilització sostinguda, la desobediència civil, la renovació del discurs en clau nacional independentista i sobre els espais de poder i la societat civil. De forma generalitzada, hem coincidit en que la situació actual està dominada per la desmobilització i la desconfiança en els partits polítics. La seva reversió és urgent. Per aquest motiu hem posat sobre la taula unes idees força, o dit d'una altra manera, unes idees clau. Ens cal que la societat civil organitzada dugui a terme mobilitzacions i accions per denunciar la fallida democràtica, social i econòmica de l'Estat espanyol, amb una mirada feminista, antiracista i transversal, amb l'objectiu de sostenir en el temps el control del territori i fer efectiva la declaració d'independència de Catalunya. Les mobilitzacions estratègiques en aquest sentit són un element clau per arribar a bon port. Som conscients que mobilitzar-se és una decisió personal. Així tot, constatem que hem d'abandonar la zona de confort. A vegades esperem miracles, que vinguin sols, però els canvis els generem nosaltres. La realitat és tossuda, i és que la consecució de la independència no depèn de la voluntat o acció de tercers. Només depèn de nosaltres, del poble empoderat. També creiem molt necessari fomentar la pedagogia, formació i preparació dels diferents col·lectius, des de totes les formes legítimes de lluita, com la desobediència civil, l'autodefensa, la no cooperació, l'acció directa, per garantir la mobilització permanent amb accions efectives i específiques des del paraigües de la independència de Catalunya. Hem d'organitzar-nos per planificar i executar idees espurna, englobades en campanyes de desobediència, que mobilitzin el poble català, que posin en el punt de mira i afableixin els poders fàctics espanyols, les seves principals estructures de poder i col·laboracionistes a Catalunya. En aquest sentit, també hem d'apostar per guanyar espai independentista en cambres, col·legis professionals, universitats, gremis, clubs esportius, sindicats i ajuntaments per facilitar la desconnexió amb Espanya, una desconnexió avalada pel mandat popular, elecció rere elecció. Per fer això possible, pensem que cal generar aliances que es materialitzin amb un element permanent de coordinació entre col·lectius independentistes nacionals, comarcals i locals, i d'altres que encapçalen altres lluites socials, com són sindicats, entitats juvenils, entre molts altres. Per què? Per enfrontar-nos a l'Estat espanyol i al govern autonomista, recuperant així l'esperit combatiu dels comitès de defensa de la República Catalana, tot generalitzant l'actitud persistent de Meridiana Resisteix per fer inevitable la nostra independència. Aquest moviment d'alliberament ha de liderar aquest segon i últim procés, i per la nostra part, des d'aquest Front Civil, exigim que les institucions hi donin suport,
Creiem imprescindible posar en pràctica diverses estratègies contra el desànim i per la recuperació de la il·lusió, posant en valor tant les grans com les petites victòries que anem conquerint en el camí de la independència, tot promovent el funcionament democràtic. Per altra banda, veiem irrenunciable desemmascarar les contradiccions entre les paraules i els fets dels partits polítics que s'autonomenen independentistes, proposant alternatives i fomentant l'ús massiu de xarxes socials i altres formes de comunicació per contrarrestar les informacions oficials interessades en la desmoralització i desmobilització de l'independentisme. Sense oblidar que són fonamentals les campanyes de conscienciació sobre sobirania fiscal i els greuges de l'Estat espanyol contra Catalunya, dèficit fiscal, manca d'inversions en infraestructures, així com recordar els beneficis que aportarà la independència per a tothom. Drets de les dones, pensionistes, habitatges, salut, educació, persones migrades i altres drets socials en general. Com podem reforçar el paper dels municipis? Què representaria el control civil del món municipalista? Hem considerat oportú proposar la conformació des de les institucions locals d'una federació de municipis de la República Catalana per enfortir el moviment català d'alliberament nacional, per prendre mesures i proclamar la independència des de pobles i ciutats, tenint en compte els regidors que volen fer molt més que les seves respectives formacions polítiques. No ens volem oblidar d'una altra certesa inqüestionable, i és que hem de reconèixer les opressions patides per dones, homes i altres persones d'identitats diverses, especialment dels grups més oprimits de la societat catalana, i aconseguir que aquests, que no s'han sentit partícips en el moviment, també se sentin interpel·lats per l'independentisme, ja que també representa els seus interessos. La confrontació permanent sostinguda es reforçarà si els col·lectius més perjudicats de la nostra societat s'hi senten representats. És de gran importància trobar-ne solucions efectives que només garanteix la independència. Ja per acabar, m'agradaria exposar les nostres visions de futur. D'aquesta Catalunya independent que imaginem. Constatem que no podem reproduir un estat de biaix autoritari com l'espanyol. Hem de construir una identitat compartida amb el català com a llengua comuna i una república de llibertats, justícia, verda i d'equitat social que afavoreixi els interessos de la majoria, des de la solidaritat i el model democràtic participatiu. En definitiva, ens cal un independentisme inclusiu i plural per fer irreversible la República Catalana. Moltes gràcies i visca la República Catalana. Moltes gràcies, Anthony. A veure, abans de continuar, podem sentir què ens deien ahir alguns dels ponents. Veurem un altre vídeo. Aquesta trobada és important i el que portem nosaltres és la importància de tenir en compte el feminisme en el moviment independentista. Crec que és imprescindible per crear estratègies, perquè la gent vegi que tot això té una finalitat, té una continuïtat. És una oportunitat per compartir entre diferents visions de l'independentisme coneixements, experiències, opinions, reflexions. Que el feminisme pot aportar molt per la mobilització, per l'acció, però també pel pensament, per una renovació del discurs nacionalista en clau feminista. I a crear estratègies i crear un camí que la gent, quan es mogui, quan li diguin que es mogui, sàpiga per què s'ha de moure, quina finalitat té. Cadascú ha expressat lliurement les seves opinions, no necessàriament compartides pels diferents ponents, però crec que això és molt positiu per poder donar peu a un debat enriquidor, precisament perquè les opinions no són compartides, però sí són compatibles, i això crec que és molt important. Bé, després d'haver vist aquest vídeo dels ponents del Front Civil, escoltem ara la segona intervenció relativa al Front Institucional, que es va abordar també des de tres ponències diferents.
La transició a la independència, aspectes econòmics, impuls polític, institucional i lideratge de l'independentisme unilateral i noves formes d'institucionalització de la independència. Ens en parlarà el relator d'una d'aquestes ponències, l'Oriol Bertran, economista, exdiputat del Parlament de Catalunya i professor associat de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona i coordinador de la Comissió d'Estratègia i Discurs de l'Assemblea. Molt bé, bon dia i moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí. Jo us faré de, diguem-ne, de relator, explicitant doncs, quines han estat les principals aportacions en l'àmbit institucional, que com heu vist estava dividit en tres ponències. La primera va ser la ponència sobre la transició a la independència, els aspectes econòmics, que van fer l'Elisenda Pelosí i el Jaume Ventura, i ens parlaven que els costos de transició, quan encara no hi ha un reconeixement del nou estat, són incerts, però l'experiència mostra que són menors del que es pot pensar i que la negociació cap a un nou estat s'aconsegueix aguantant el pols. Hi ha incertesa sobre els costos, però aquests dependran de la durada de la transició. Aquests costos també els paga Espanya i, per tant, és en el seu propi interès que la transició no sigui llarga. Cal començar a treballar per reduir des d'ara els costos de la transició i en com es poden reduir aquests costos va haver-hi diversos suggeriments. Com potenciar l'Agència Tributària Catalana com a pas previ a la desconnexió, començar a entrenar els ciutadans i els ens locals amb la sobirania fiscal, per exemple. També incrementar l'autosuficiència energètica, verda si és possible. Es van donar exemples tant amb el gas, biogàs, com energia elèctrica i el fet de constatar que Catalunya té una gran dependència energètica i necessitem urgentment més sobirania energètica per tal de mitigar el canvi climàtic i reduir problemes de subministrament energètic en la transició. Pensar en el finançament de la transició i en els instruments que tenim a l'abast i considerar que la transició a nivell econòmic s'ha de liderar des d'un grup tècnic, diguem-ne tecnòcrates, que es focalitzin en els aspectes més rellevants. Així com buscar les fonts de finançament per abordar aquesta transició. Cal buscar fonts de finançament externes per tal de garantir que les finances de la Generalitat funcionin. Cal teixir complicitats amb estats o entitats per finançar el període transitori i aquest treball l'han de fer, entre d'altres, les entitats en presència internacional. I cal una caixa de solidaritat externa al govern, tant espanyol com català. Com desenvolupar els mecanismes per gestionar aquest finançament a través d'un banc radicat fora de l'estat espanyol, per exemple, en un altre estat? També cal promocionar el consum local i la internacionalització de l'economia catalana. Posem el cas que ja som un estat, com plantejar una segona transició, és a dir, aquesta primera seria fins a la Constitució i la consolidació de l'Estat, ja som un estat, una segona transició que ens portaria a fer desaparèixer el dèficit fiscal, com un dels principals guanys econòmics de la independència. I un procés d'independència també podria reduir el pes del comerç amb Espanya i accelerar el procés natural de diversificació de mercats. Finalment es van fer altres reflexions en el sentit que la independència no és només un tema de guanys econòmics, és també un procés d'emancipació, un procés d'alliberament i, per tant, a mesura que anéssim adaptant les nostres polítiques, aquestes s'adaptarien més a les preferències dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, per exemple, a través d'un corredor del Mediterrani que es potenciaria o uns trens de mercaderies que ens connectessin amb Europa. No cal tenir-ho tot, per altra banda, per fer la independència. Les noves institucions es poden construir i nosaltres ja en tenim moltes, però sí que efectivament cal el control del territori. I finalment, considerar, depèn de quina fos doncs, el procés de la independència, considerar el tancament de caixes d'impagament a Espanya i també a les companyies de l'IBEX en el moment del trencament si no es poguessin arribar a acords perquè aquesta fos una independència acordada. També vam abordar en l'altra ponència sobre l'impuls a l'independentisme unilateral una sèrie d'aportacions en relació a quatre àmbits fonamentals. El primer, aprenentatges del 2017 i del, diguem-ne, aquest primer
procés d'independència, els objectius compartits, com avançar a través de la llista cívica i els perills que comporta, però també com avançar a través d'altres estratègies, com pressionant les formacions independentistes a fer la independència. Els partits han fallat, però la societat civil també ha de reconèixer errors. En Junts pel Sí, per exemple, es va cedir en un model que era un mer repartiment entre partits. I l'octubre del 17 no es va mantenir una mobilització constant, tot i suspendre's la declaració d'independència el 10 d'octubre i no fer-se efectiva el 27 d'octubre. En el primer procés hi ha hagut massa secretisme, mitges veritats i mentides i interessos personals i polítics que van passar per davant de l'interès comú. I ara més constatem que no és possible pressionar els partits com en el passat perquè estan molt pendents del cost de la repressió. Portem més de 5 anys des de l'octubre del 17 i la pota institucional ens ha fallat. Calen, per tant, mesures diferents. Cal tenir la capacitat de crear un instrument per fer la independència que superi la necessitat de pressionar els partits. Per això es parla o es planteja la llista cívica, amb l'objectiu prioritari de fer efectiva la declaració d'independència i d'acordar-ho abans de l'elecció de la presidència de la Generalitat. Ha d'haver una capacitat de bloqueig si no hi ha acord i la capacitat de recollir el vot independentista que s'està abstenint per evitar perdre la majoria independentista, actualment tant amb escons com amb vot popular, al Parlament. Llista cívica sí i proposta liderada per l'Assemblea, però no només de l'Assemblea. Buscar, per tant, consensos amb altres entitats que puguin proposar un projecte semblant. La llista cívica, a més, ha de poder ser compatible en cercar la unitat de l'independentisme. Per tant, una llista no entesa com a més fragmentació, sinó com a instrument per forçar la unitat estratègica posterior a les eleccions, amb voluntat de desaparèixer quan s'assoleixin els objectius. Una llista que pugui representar la transversalitat del país, dones, homes, joves, treballadors, empresaris, parlar a molts sectors, per tant, i que pugui presentar un model bàsic de país que sigui atractiu per a tots ells. Una llista en forma d'agrupació d'electors, per tant, limitada en el temps, formada per ciutadans independents de les direccions dels partits polítics, amb processos participatius i capaç de traure pel model de regeneració democràtica que representés. Però es van alertar també de perills que aquest projecte ha de tenir en compte. Per exemple, el problema en la inèrcia de les institucions que t'absorbeixen i pensar en com evitar-la. O pensar també en que aquesta llista crearà polítics que estaran al mercat i que poden ser cooptats quan, per exemple, acabés un primer període electoral o de representació electoral. Han d'haver-hi mecanismes de control, compromisos signats amb la declaració d'independència i codis ètics també signats. Però, òbviament, pot haver-hi qui se'ls salti i, per tant, anar en compte amb quines persones són les que conformarien aquest projecte. També es van posar advertiments en el sentit que la llista cívica només si la maquinària ho propicia, en el sentit que hem de ser capaços de construir una mobilització social que doni sentit en aquesta llista cívica. I no tot van ser suports en aquest projecte, també hi va haver-hi diferents propostes més enllà de la llista cívica o diferents de la llista cívica. Per exemple, es poden posar condicions per donar suport o no a llistes independentistes i si ningú les complís es podrien fer actes de protesta com un vot en blanc o un vot nul. O es poden crear les condicions que facin imprescindible la independència, més que insistir en la llista cívica, i hauria de ser, en tot cas, una llista amb el suport dels partits actualment presents al Parlament i de les entitats més representatives. Bé, com veieu, un debat ric. I per últim, la ponència sobre nova institucionalització va plantejar les següents aportacions. En principi, les institucions articulen el poder d'un estat sobirà, però especialment des de l'aplicació de l'article 155, les institucions de Catalunya reflecteixen el poder de l'estat espanyol a Catalunya. És en aquest sentit que calen estratègies per a posicionar independentistes en aquestes institucions, des del Parlament fins a les cambres de comerç, malgrat que cal ser també conscients de les limitacions que aquestes institucions tenen quan encara estem formant part de l'estat espanyol.
És crucial no defugir el conflicte, sinó guanyar-lo, i calen articular estratègies de desobediència per a disputar el poder a l'Estat en tots els àmbits i per afirmar-hi la sobirania catalana. Cal, en aquest context, no renunciar al simbolisme de les institucions, perquè el simbolisme, banderes, la Generalitat, el Parlament, tribunals, són molt importants com a pilars de legitimitat. Cal un lideratge comú per a dirigir i coordinar les accions de forma més eficient. L'obstacle és la credibilitat perduda dels lideratges actuals. Calen, doncs, nous lideratges que no arrosseguin els llaços del passat. Cal un control de qualitat, exigint un seguit de compromisos que tots els candidats electorals que es diguessin independentistes haurien d'assumir. Cal que els diferents moviments sobiranistes, no només de Catalunya, sinó del conjunt dels països catalans, es donin suport mútuament, sobretot a mida que s'intensifica la repressió. Alhora, cal també que Catalunya no pretengui exercir sobre els països catalans un colonialisme semblant al que critica de l'Estat espanyol. Per contra, cal que el recolzament tingui en compte els diferents punts de vista de cadascun dels territoris. Hi ha un clam social per a una democràcia que sigui més participativa i democràtica que l'espanyola, i s'ha proposat fer servir propostes de Constitució que han anat desenvolupant entitats com a un dels punts de partida del debat un cop s'assoleixi la República i es convoqui un Parlament Constituent. I, finalment, constatar que els processos d'independència són sovint llargs i complexos, entre altres coses perquè la independència no s'assoleix generalment fins que hi ha unes condicions geopolítiques favorables. Tanmateix, quan això es dona, la independència només s'aconsegueix si el moviment està actiu en el moment que les condicions són favorables. Com veieu, molta feina tenim per davant. Moltes gràcies, visca Catalunya Lliure. Moltes gràcies, Oriol. Realment vau fer molta feina i n'hi ha molta per fer. A veure, recuperem ara impressions dels ponents durant la jornada d'ahir. O sigui que ara vídeos dels ponents del front institucional. Veiem-ho. Crec que és molt important que tornem a parlar de com fer la independència i que en parlem a partir dels aprenentatges del que va ser el primer intent seriós a moltes dècades de fer la independència, que va ser la tardor del 2017. Moltes entitats, molt d'interès i, evidentment, molta participació i les idees, pel que es veu, diguéssim, són valuoses, generen debat, generen reflexió i tot just estem començant, però realment la cosa va bé. Molt important generar aquests espais de debat per interactuar amb gent de diferents sensibilitats, de diferents perfils, de diferents procedències. Això està molt bé. Jo crec que pot sortir que tornem a posar la independència al centre i que les diferents entitats i la ciutadania mobilitzada doncs, pugui orientar la seva acció de manera que el procés d'independència torni a agafar acceleració. Que som en una fase ja ascendent del moviment civil que ha patit molt en els últims anys, primer per la repressió, després per la pandèmia, i que ara realment hem tocat fons i toca reprendre la feina amb total dedicació. Bé, ens queda encara un bloc, l'internacional, representat a la ponència Independència, Defensa i Política Internacional. Les conclusions ens les presentarà la relatora d'aquesta ponència, la secretària nacional de l'Assemblea, Olga González Relats. Ei, no la veia. Bon dia a tothom. Passaré a presentar les principals idees que van sortir en el front internacional, que vam comptar amb quatre ponents.
i va haver-hi un debat realment molt ric i molt participat. En primer lloc, podem agrupar les idees que van sortir entorn a com treballar un context geopolític que sigui favorable al reconeixement internacional. Una idea que va sortir molt, i a més molt clara i concisa, parlar el llenguatge dels estats. El llenguatge dels estats es parla en base a interessos, a poders, estratègies i aliances. Els estats es mouen per interessos. Aquest és l'aspecte clau també en el reconeixement d'un nou estat. Per tant, hem de triar quins estats estarien més interessats per interessos que tindrien a reconèixer una nova república catalana. Sempre, però, dèiem, no a qualsevol preu. No siguin més costosos els peatges que haguem de parlar en unes noves dependències que els actuals. També va sortir la idea de que poc es pot esperar dels actors polítics supraestatals, com per exemple la Unió Europea, ja que són clubs d'estats, però els estats sempre valoraran, sempre faran valdre més els seus propis interessos que els de l'organització supraestatal. A tenir en compte també que en el reconeixement de la internacional no només hem de parlar d'estats, hem de també posar el focus en altres organitzacions no estatals, tant econòmiques com esportives, com culturals, com de tot tipus, organitzades a nivell internacional. Vam tenir una intervenció molt interessant, vam tenir la sort de tenir unes persones que venien del Japó molt interessades i ens van dir, i més gent hi va coincidir, un enfocament no tan únicament eurocentrista. També cal pensar en aliances a nivell mundial. I una altra idea clau en aquest sentit de com afavorir el reconeixement, l'autoreconeixement. És una premissa indispensable. Si es vol ser un estat, cal creure-s'ho i exercir-ho. S'ha d'actuar com a estat, ens hem de veure com a estat. D'aquí entraríem en un segon bloc de paraules que eren elements clau en l'autoreconeixement. Com s'arriba a tenir aquesta consciència d'autoreconeixement? Doncs, en primer lloc, prendre consciència de les nostres forces i dels nostres actius. És un actiu nostre que tenim una gran potència en diversos àmbits, en diversos sectors, i el nostre empobriment provoca un cost a tercers, un cost a nivell mundial. Doncs aquest és un actiu nostre. El cost concret sobre Espanya, el conflicte català, li provoca un cost a Espanya que repercuteix també en altres actors. I, dit en positiu, un altre actiu, som un referent per a moltes nacions i pobles sense estat que ens veuen com un actor que geopolíticament està defensant la seva causa. Tot això, doncs, per tant, siguem conscients de les nostres forces. A la vegada, i sense oblidar-ho, hem de superar el que se'n va dir a la sala, el trauma històric dels catalans. Els catalans tenim una al·lèrgia històrica, es va expressar en aquests termes, a pensar en termes d'estat, una aversió al poder per efecte de la dominació espanyola i una aversió, un sentiment que comparteixen altres pobles que han estat així durant tants segles i tan durament oprimits. I això ens porta a una altra segona cosa que pel reconeixement internacional i pel nostre autorreconeixement és un obstacle a superar. La tendència al pactisme, la permanent disposició a negociar, la baixa conflictivitat, tot això projecta una impressió nostra a tercers i sobre nosaltres mateixos d'incertesa i baixa credibilitat. Això ens va portar a parlar una mica d'aprendre dels errors del 2017 i incorporar lliçons, sempre en el terreny del reconeixement i l'autoreconeixement com a estat, i dèiem que hi ha un greu error del marc mental que fa que desconeixem que les relacions internacionals, tot i que s'actuï democràticament, això ja no és immediat perquè no és una condició perquè immediatament se't reconegui com un nou estat, encara que ho pugui dir els drets humans, les cartes de les Nacions Unides. Aquesta idea discursiva la van tenir els líders polítics i la va tenir la societat i va fer que en el seu moment no s'executés la independència ni a les institucions, ni amb la publicació, ni amb decrets desenvolupant-la, ni amb instruccions al funcionariat, ni al carrer mantenint la mobilització massiva. Per tant, el 2017, un error va estar en el marc mental
que ens deia que si actuàvem democràticament podíem arribar a tenir de forma immediata la independència. I amb això no n'hi ha prou. Quina ha de ser l'estratègia exterior que hem de seguir mentre esperem aquest embat, preparem aquest embat definitiu? En primer lloc, hem de projectar-nos com a futurs estats. Hem de projectar els nostres atractius econòmics, tecnològics, energètics. Hem de mirar de tenir-ne en els principals camps que ara estan a punta de llança. I projectar-los. Que no ens vingui ningú a descobrir les nostres fortaleses, sinó projectar-les. Un altre element clau, crear certeses, no confusió. Per exemple, es va posar el llibre blanc que ha fet Escòcia, que defineix com funcionaria una Escòcia independent, però a més ho defineix en clau d'estat. Tot allò que un estat s'ha de plantejar, doncs Escòcia ja ha dit, si fos independent, doncs què pensaria sobre això de la política internacional, sobre cadascun dels elements clau. Ja s'està projectant en clau d'estat fent això. Hem de cercar, una altra idea, interessos d'altres estats, un a un. No pensem en els estats en un bloc, sinó anem a pensar estats un a un, quin intercanvi d'interessos podem fer amb cadascun. Canviant una mica el focus, també és important, com a estratègia exterior a seguir, provocar una repressió d'alta intensitat per part d'Espanya, d'alta intensitat. L'actual és continuada, però de baixa intensitat i d'alta intensitat pot fer moure els actors internacionals. Es parlava també que el reconeixement internacional no és gairebé, no és ben bé de blanc o negre, o un estat nou o no, sinó que també hi ha altres formes de reconeixement internacional que poden ser prèvies a l'estat, com seria, es va posar l'exemple de Taiwan, que és que ja ets un actor internacional amb una gran presència. Estudiar casos d'independència, de com s'ha arribat a la independència, aplicar-la per les a Catalunya, es van posar exemples la via guineana, de la independència d'Espanya a través del Comitè de Descolonitzacions de les Nacions Unides, i això encara existeix, es podria activar, es va dir. També afegir-se a Gibraltar si Espanya la reclama, ja que això condiciona tot el Tractat d'Utrecht. Es va parlar una altra idea que és, també en el mentrestant anem fent diplomàcia tova, és a dir, influència de ciutadans, d'empreses, de qualsevol català o procatalà situat en el món, agermanament de ciutats, treball dels eurodiputats, casals catalans i, finalment, reconèixer el Consell de la República com un agent importantíssim per la internacionalització del català. Segueixo. Entrem finalment en l'últim bloc d'idees força. Realment n'han quedat moltes, va haver-hi molta pluja d'idees que enriquirà tot això que estem dient al moment de fer-ne unes conclusions més elaborades, per tant això és un resum, que es va entrar, i no podia ser d'altra manera, en el front internacional, en temes de seguretat i defensa, perquè quan parlem de voler ser un estat és un dels factors claus que s'han de tenir en compte. Si es parla amb altres estats, si un es projecta com un estat, el que no pot és no fer referència a aquest aspecte que tots els estats han de tenir en compte. Què faríem en clau de seguretat i defensa? I aquest va ser un tema amb grans coincidències, però també amb les majors discrepàncies, que per no allargar-me ara es resumirien en destacar i projectar Catalunya en el marc internacional com un agent amb una via pacifista i neutral, promovent els seus actius en cooperació i en pacificació, i que pot tenir un compromís en la millora i l'increment de polítiques de seguretat humana. I va haver-hi una altra línia de pensament que gairebé diria que va prevaldre, potser en aquell moment, de fet entre ponents, per exemple, que deia res no aturarà la maquinària repressiva espanyola perquè són molts segles d'aprenentatge, de control de la ciutadania i del territori, d'ús de la força, d'ús de la corrupció, i com que hi ha tot això, hem de defensar-nos en, té un cost elevat, però a llarg termini té un alt retorn. La pregunta és si hi estem disposats. Com defensar-nos en? Doncs parlar en clau d'estat, parlar en clau de seguretat i defensa i entendre que no hi ha un model únic de clau de seguretat i defensa. Hi ha moltes diferents actuacions que es poden fer en quant a seguretat en un estat. Veure's i creure's com un estat comporta pensar també en clau
de defensa. I fins aquí seria el resum d'aquesta sala. Moltes gràcies, Olga. A veure, continuem amb més comentaris dels ponents d'ahir. Veiem un altre vídeo. El procés sempre ha avançat quan la societat civil s'ha organitzat i aquesta conferència nacional permet això, que la societat civil, les diferents entitats, etc., s'organitzin i acordin objectius i accions per això, per desbloquejar el procés i anar cap a la independència. Crec que normalment, com avancem, és de manera col·lectiva i el pensament de les persones s'eleva quan estem tots plegats. Aleshores, és molt important trobar-se, poder estar en comú, treure punts per a poder seguir la lluita cap a l'alliberament nacional. Políticament estem perplexos i desorientats i, per tant, el discurs adquireix una importància que no tenia abans. Ara hem de recomençar. Necessitem tindre un discurs clar, que sigui un discurs que ens permeti saber que la nostra causa és una causa justa i no dubtar sobre això i al mateix temps projectar aquesta justícia que els altres també coneguen la justícia de la nostra causa. Bueno, jo espero que es puguin compartir objectius, es puguin compartir idees i això, que es creï una xarxa, una sinergia entre entitats i que ens posem d'acord en una direcció i avancem plegats. Bé, ara a continuació donem pas a una persona molt especial, un convidat, Vicent Partal, el director. Ja ho sabeu, el director i periodista de VilaWeb, i que conversarà amb activistes que analitzaran a través de la seva experiència els diferents fronts abordats. Marcel Vivet, des del Front Civil, i l'Àngels Martínez. L'Àngels Martínez, des del Front Institucional, que entrarà telemàticament. Doncs, moltes gràcies. Endavant, Vicent. Ho deixem a les teves mans. Gràcies. Bon dia a tots. Jo crec que el més destacat d'aquest cap de setmana és precisament la voluntat de diàleg, la voluntat que gent molt diferent, s'assenta, està junta, parla i intenta traure del diàleg possibilitats per avançar la manera en què hem de rematar la faena que fa 10 anys que vàrem començar i que vèrem molt més lluny, però que diguem s'ha focalitzat molt aquests últims 10 anys. I aquest diàleg d'alguna manera el voldríem traslladar amb un diàleg entre dues persones. He de disculpar a la Maria Costa que per un problema d'última hora no ha pogut venir, però tenim el Marcel Vivet i tenim l'Àngels Martínez i d'alguna manera el que voldríem és aprofitar una estona per fer real aquest diàleg que els tres ponents ens han explicat, ens han intentat resumir diàlegs que van durar moltes hores i que van tindre moltes qüestions, van plantejar moltes qüestions ahir. Àngels, si em permets abans de res, bueno, jo crec que no cal presentar a cap dels dos participants, però si em permets, com que la... Hola, bon dia. Hola, Àngels, encantats de tenir-te. Bon dia. Deia que si em permets començaré bon per... Bon dia. Bon dia, Àngels. Ens assenem. Deia que si em permets començarem amb el Marcel, perquè hi ha una cosa que està passant en aquest país, aquesta repressió que continua, malgrat el que vulguin dir, i que el Marcel és un cas molt evident, perquè
fins i tot ja no sabem en quin estat està la seva causa, per dir-ho d'alguna manera. I per tant, potser sí que estaria bé que un parell de minuts primer el Marcel ens situés. Marcel, tu vas ser condemnat en principi a 5 anys per aquella famosa manifestació dels Jusapol, però després han passat tota una sèrie de coses, algunes molt sorprenents, que exemplifiquen bé que la repressió continua i com continua. Si ens vols situar un poc en quin punt estàs. Sí, moltes gràcies, Vicent, i moltes gràcies per haver-me convidat, primer de tot. Efectivament, la repressió continua contra mi, continua contra moltes persones, contra els nostres entorns, contra les nostres famílies, els nostres moviments. El meu cas, ara mateix, es troba en un punt, el meu cas que, efectivament, va arribar a un punt potser molt, de molta visibilitat, de molta mobilització també contra la repressió per part de companys meus, d'amics, de molta gent que es va moure, en un moment en què em van condemnar 5 anys i mig. Després d'una sèrie de peripècies que van tenir tot de components, política, parlamentària, pressió popular als carrers, mitjans, mediatització, hi va haver de tot una mica, vam aconseguir, també gràcies a la immensa tasca dels advocats d'Alerta Solidària, vam aconseguir doncs, que es rebaixés la sentència mitjançant un recurs a 1 any i mig de presó, amb la qual cosa, en no tenir jo antecedents penals, gairebé de forma automàtica se'n va suspendre l'entrada a presó. No sense una última apel·lació per part de l'advocat José Antonio Vitos, de l'agent 18.784 dels Mossos d'Esquadra, que demanava que, tot i ser menys de 2 anys de presó, se'm condemnés a presó, demanava això al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè jo havia mostrat que no em penedia de les meves accions, havia mostrat públicament que seguia a favor d'haver participat d'aquella manifestació i que, per tant, a mi se m'havia d'empresonar. Fins i tot aquesta última apel·lació, gairebé inútil, aquest senyor que comparteix el nom del dictador, potser no és casual, va demanar que jo entrés a presó. I ara mateix, la meva condemna, tot i haver sigut, segons els sindicats de policia, segons fins i tot la Conselleria d'Interior de la Generalitat, una condemna no política, sinó per una agressió, tot això. La meva condemna és 1 any i mig de presó, amb suspesa la meva entrada a presó, tot i així, tècnicament l'estic complint, i del doble d'aquest temps d'inhabilitació per al sufragi passiu. És a dir, que no puc ser escollit en eleccions. Si el meu delicte és una agressió, un cop a un canell, a un agent de policia, o a una persona en general, si se li pot dir així, si el meu delicte és aquest, com és que la meva condemna és no poder participar en eleccions? Jo crec que ens hauríem de... Vull dir, que crec que és l'enèsima confirmació de que la repressió, de que el sistema judicial espanyol té una component política molt clara i que la repressió espanyola fa servir el sistema judicial com una eina més, fa servir també les porres dels agents com una eina més, fa servir els desnonaments, fa servir moltes eines com a eines de la repressió i de la imposició del seu règim. Àngels, ara vaig amb tu. Molt bé. Tu ets una persona que per molts de nosaltres has estat un referent i eres un referent des de fa molts anys, precisament de coherència en la lluita, de consistència, des de dempeus per la salut pública, totes les militàncies polítiques, tota la teva actuació sempre ha tingut un component molt important de compromís personal. Ara escoltàvem el Marcel, que també aporta aquesta cara del compromís personal, no? De dir, escolta, jo vaig fer això i no me'n penedisc. No? Fins a quin punt, Àngels, aquesta coherència personal, quan ens posem a debatre què hem de fer a partir d'ara,
Fins a quin punt aquesta coherència personal a través del temps, aquests ensenyaments, abans parlaven d'estudiar els errors del 2017, però només per a corregir-los i per avançar i per a guanyar. Fins a quin punt és important tindre un comportament, tindre unes idees coherents en el temps? És fonamental. Bon dia a tota la gent que està en l'assemblea. Moltes gràcies per haver-me convidat i donar-vos les gràcies també, perquè si un dia podrem més fer llançar i tornar a ser una altra vegada els que complenem les grans avingudes, és perquè hi ha gent com ara que es para a reflexionar, a pensar com ha de lluitar millor i, en definitiva, posar-se davant del mirall i veure en quines limitacions es troba i quins camins li obren. En aquest sentit, moltes gràcies també a vosaltres. I en relació a això que em deies, em sembla que és fonamental entendre que aquest tipus de transició i aquest tipus d'hereus del franquisme el que fa, en definitiva, és lluitar contra la democràcia i lluitar contra els drets humans. Això que estava explicant el company, no? Per què no puc jo formar part d'una llista i ser... Perquè, en definitiva, se li retallen els drets humans, però no només amb ells, se li retallen a moltíssimes persones. I en definitiva, es retalla la gent que no només és coherent amb les lluites, sinó que amb aquesta coherència adquireix credibilitat, que en aquests moments és una rara avis de la política, per desgràcia. Parlàvem fa un moment, et pregunto a tu primer, Àngels, i després a Marcel, del que vam aprendre el 2017. Jo personalment afegiria que el 2019 vam aprendre molt també amb l'aeroport, amb Burkina Ona, amb les marxes, amb tot això. Però tot això ho hem de posar al servei del futur. El que s'aprèn està molt bé, però ha de ser al servei del futur. En quin moment creus que ens trobem ara i què és el que hauríem de fer més urgentment, començant per aquesta cosa que estem fent aquest cap de setmana a Barcelona, que és parlar entre nosaltres, que segurament és la més important? És molt important, sí. Però de les conclusions de les ponències que d'alguna manera més em tocaven a mi, jo crec que un dels punts claus és els que heu dit de no defugir el conflicte, al contrari. Creure'ns que pel sol fet de viure és un conflicte. I som conflicte perquè som d'una nació oprimida, en general som classe menestral o classe baixa i, a més, la majoria de nosaltres, o més del 50% de nosaltres, som dones. I això ja vol dir prou opressió i prou discriminació. Per tant, no defugir el conflicte, creure'ns que podem afrontar aquest conflicte amb moltes possibilitats de guanyar i també trencar les inèrcies que ens porten a que, d'alguna manera, els pensaments establerts, els pensaments que ja dominen, que ja estan en el Parlament com molt ben representats, i molt ben, doncs han de guanyar sempre. Hem de trencar la inèrcia que fa que això sigui hegemònic. L'hegemonia l'hem de tornar a tenir la gent que lluitem per una altra manera de fer les coses i pensar que aquestes coses no només es fan caminant, que no cal tenir el llibre gordo de PTT de com fer la independència, al contrari, que es fa camí caminant, o, com deia un poeta més nostrat, que tot està per fer i via fora. Això que deia l'Àngels, Marcel, no defugir el conflicte, tu n'ets una prova personal. Però més enllà de la persona, col·lectivament, com creus que hem de fer això? Sí, jo crec que una de les parts essencials del moviment que hem de reprendre, o del que hauríem d'aprendre, ja la sabem i ja l'hem sabuda durant molt de temps.
Hi ha hagut moments en què sembla que ens haguem confós una mica o que potser ens haguem desorganitzat en aquest sentit, però és molt important i molt necessari la solidaritat i l'empatia amb tots els braços del nostre moviment. Jo crec que a més no és... Dir-li moviment és gairebé dir-li una cosa més petita del que és un poble en moviment sencer. No? Hi ha un senyor que jo admiro molt, que l'11 de setembre de 2002, al Fossar de les Moreres, va dir que en una situació d'opressió sempre havíem de ser amics de l'oprimit i sempre havíem de ser enemics de l'opressor. Aquest senyor va dir moltes veritats en aquest discurs, tantes que va acabar anant a l'Audiència Provincial de Barcelona, vull dir l'Audiència Nacional a Madrid, era Lluís Maria Xirinacs. Jo estic super d'acord amb aquesta frase i amb tot el que va dir pràcticament. Crec que hem de reprendre aquesta solidaritat i hem de fer-nos costat malgrat les diferències més que mai, i hem de tornar a reconstruir això des de baix. Per tant, no permetre, i jo crec que això d'avui i d'ahir és un gran exemple de com comencem a superar-ho, de com comencem a superar les diferències entre partits, les diferències entre el que sigui, tot i ser importants els partits, i comencem a construir, a reconstruir de nou des de baix, comencem a fer la base. I per això, malgrat unes formes de lluita potser no siguin les nostres o unes altres ho siguin més, els hauríem de ser capaços sempre de donar suport als companys que tenen unes formes de lluita o unes altres i considerar-los els nostres companys i els nostres amics en aquesta lluita contra el que és un poder opressió de l'Estat espanyol i francès i italià sobre els Països Catalans. Perquè no ens oblidem també, que és una cosa que tampoc ens hem d'oblidar i que també ens farà més forts en un futur, que tenim cosins germans, que tenim germans en altres nacions i també en la nostra pròpia nació, en altres territoris que no només és l'autonomia de Catalunya, perquè els Països Catalans i els territoris catalans són molt més grans i compartim opressions. Àngels, aquest concepte de solidaritat sempre és un de les claus del teu pensament. Aquest concepte d'empatia, de solidaritat, crec que tots recordem aquella la famosa sessió del 27 d'octubre, com vas saber exercir aquella solidaritat d'una forma que no oblidarem mai. És una de les bases claus per a tirar endavant? Torna a ser necessari que tornem a saber abraçar-nos d'una forma àmplia, discutir i fixar un objectiu que pugui ser de molta gent? Jo crec que és... Mira, la solidaritat i l'empatia és el que ens ha de caracteritzar. Això, per una banda, que no té fronteres, a més, perquè vol dir solidaritat i empatia també amb gent de fora, amb gent nostra, invisibilitzada i amagada, però vol dir, sobretot, que adonar-te'n que tu mateix transcendeixes tu mateix, que és el que té sentit. És a dir, una persona per si sola és un gra de sorra, però si no és una dona que, com a gra de sorra, forma part de tot un conjunt d'arena, d'una platja, no és res. Per tant, saber transcendir d'un mateix, potenciant-se a si mateix i donant-se força a si mateix, és clau. I la solidaritat, que s'aclama cap a fora, també que la gent la tingui cap a tu. Perquè la veritat és que en un moment que a mi em va semblar molt clau que no havia de ser solidària amb les banderes que havia penjat el PP, també la veritat és que no vaig trobar molta solidaritat o massa solidaritat de gent que havia de ser, doncs, pròxima a mi i que em dies, doncs, Àngels, això està
Això està, això pot ser una ajuda a aprendre en determinats moments a afirmar-se. No ens podrem afirmar prou com a persones i com a pobles si no sabem ser solidaris i si no sabem també tenir, rebre, suscitar la solidaritat d'altres pobles, d'altres persones, d'altres col·lectius. Bueno, sí. Perdó, res, volia, aprofitant això que diu l'Àngels, volia relligar això amb el que dèiem anteriorment, també el no defugir el conflicte. I és que un dels moments de màxima solidaritat que recordo a dins de, o que recordo que respirés a l'ambient, a l'entorn, a part de l'1 d'octubre de 2017, també és, com deies abans, a la tardor de 2019. Recordo aquells dies de sortir dia sí, dia també, centenars de milers de, bueno, o milers de joves més aviat, cada tarda als carrers de Barcelona a protestar malgrat la immensa i desproporcionada violència dels agents dels Mossos d'Esquadra i de la Policia Nacional. I aquells dies que ningú defugia el conflicte, que sortíem al carrer i protestàvem com podíem protestar, que era defensant-nos amb cascos, amb ulleres anti-impacte, amb escuts fins i tot i amb pedres fins i tot contra els opressors que anaven amb furgones i anaven amb escopetes. Aquells dies, quan els joves de Badalona, aquest és el cas que jo vaig viure, quan els joves de Badalona sortíem enmig d'un acte pels presos polítics, enmig de la plaça de la Vila, cap al metro, per anar cap a les protestes a Barcelona, doncs tota la gent que potser en aquell moment no anava a la manifestació perquè no se sentia capaç, pel que fos, potser en aquell moment, vull dir, en aquella protesta hi havia gent amb els seus fills, gent més gran, tota la gent, quan veia sortir els joves amb els cascos i amb les ulleres anti-impacte, els aplaudia, perquè eren els seus companys, eren els seus fills, eren els seus nebots, i aquesta lluita que anaven a fer també era la seva, i aquesta lluita que també, i ja ho sabien, que consistia també en fer barricades, en tallar els carrers i cremar contenidors, que no era una cosa que volien fer, sinó que era una cosa que havien de fer per defensar-se, doncs aquests aplaudiments demostraven aquesta solidaritat. I quan més hem abordat aquest conflicte, quan més hem anat cap al conflicte i ens hem plantat davant de l'opressió, és quan més solidaritat hem aconseguit de tot arreu. I han aparegut més persones noves que s'han sumat al nostre moviment. I això ho hem aconseguit així, abordant el conflicte, no defugint-lo. Digues, Àngel, digues. Sí, jo volia dir una cosa, perquè és que em recordava molt tot el que deia el Marcel, que el coratge s'encomana. I quan estàs anant a una acció convençuta de que has de fer aquella acció i hi ha la gent que et veu i potser no hi pot anar o no té prou, però veu el coratge que tu desprens fent aquella cosa, aquella qüestió, i la gent s'encomana i s'encomana més el coratge que la por. Per tant, quan veieu que algú té por, poseu-hi coratge. És el millor antídot i és el que millor pot funcionar quan ens sentim que tenim la vida. Vols acabar, Àngels? És que al final han aplaudit i no se te sentia. No sé fins on m'ha sentit. El que deia senzillament és que quan es vegi por, s'hi posi coratge, que és el millor antídot. Molt bé. Hem d'acabar perquè teníem un temps molt limitat. Només demanar-vos en quin estat anímic vegeu el país i què penseu que és el més fonamental per canviar aquesta inèrcia que hi ha en aquest moment. Primer respon Marcel, després l'Àngels. És difícil saber-ho, és difícil defugir, bueno, sortir del,
del que ja es porta dient molts anys, no? Hòstia, després de tota la repressió estem en un moment molt baix i molt desorganitzat, però trobo que sent veritat això, estem en un moment en què crec que es comença a albirar un nou futur i, per tant, un moment de certa esperança. Ara, que l'esperança no ens enganyi. Jo crec que si aquest moviment ha de triomfar és perquè ho hem de fer, ho hem d'organitzar. No passarà sol, això. I això és una cosa que, i ho dic a tota la gent de la sala, probablement per la... Vull dir, i hem de transmetre també a la gent més jove, crec, que hem de transmetre aquesta cosa de que s'han d'organitzar, de que ens hem d'organitzar per aconseguir-ho, perquè no ens enganyin i per superar els errors del passat, ens hem d'organitzar, fer memòria i tirar cap endavant. I que no ens ho farà ningú, això. Que si deixem que ens facin, ens faran una altra mala jugada i seguirem fent passes enrere. Àngels? No, estic molt d'acord amb el que ha dit el Marcel. I a més, ell està en l'edat, ells estan en l'edat de ser els protagonistes del nostre futur. El que cal tenir és convicció, el que cal tenir és força, convenciment, no baixar mai el cap, mirar sempre els ulls i pensar això, que si volem ser de veritat un poble i una nació, que hi tenim dret, que ho som, hem de construir una democràcia amb drets humans i aquest és l'únic topall, és el darrer topall. És a dir, els drets humans són el límit. Tota la resta és terreny per córrer, terreny per construir i terreny per trobar-nos. Bé, moltes gràcies, Àngels, moltes gràcies, Marcel. Hem intentat fer una mostra d'aquest debat que s'ha viscut aquest cap de setmana i que hem de continuar fent, i seguim amb l'acte, si us sembla bé. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent, Marcel i a l'Àngels també. Bé, ara per tancar ja aquest acte, donarem la paraula a una persona clau per l'organització d'aquest esdeveniment i per l'entitat, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Dolors Feliu, sisplau. Hola a totes i a tots. La veritat és que tenia algunes coses apuntades que han volat pels aires amb aquesta fantàstica entrevista que volem agrair molt al Vicenç, amb l'Àngel Martínez i el Marcel Vivet. Jo crec que és un resum fantàstic de com sentim la independència cada un de nosaltres. De vegades podem reunir-nos molt i tot, i de vegades el que surt de dintre és aquesta persona, aquest individu amb sentiment, no?, que ens posa davant aquesta conversa tan bonica amb tantes idees tan importants. Jo també per això no podia dir res més que donar d'entrada les gràcies a totes les entitats i totes les persones que esteu aquí i que heu participat en aquesta conferència nacional. Com s'ha dit, aquestes 57 entitats compromeses amb la independència, que ahir van venir a debatre i esteu aquí moltes de vosaltres representant. A les persones que han vingut a títol individual, i moltes d'elles són socis i sòcies de l'entitat, moltes no,
moltes persones molt rellevants de l'independentisme, o sigui, de vegades dius entitats, però hi ha hagut veritables aportacions importants de persones que dic que tenen una trajectòria molt intensa i molt reflexiva i molt mobilitzadora dintre de l'independentisme. Els ponents, les ponents i ponents que tenim aquí avui, molts d'ells, i que realment han centrat molt bé els temes i han generat un debat tan intens, i al mateix temps a les dinamitzadores i dinamitzadors que també han sabut fer tota aquesta tasca d'extreure tot el que hi havia en el debat i intentar això, no? Que sigui plural, que ningú no pugui monopolitzar, i realment s'ha aconseguit molt. A les 60 persones voluntaris i voluntàries que han estat aquí donant tots aquests dos dies, moltes gràcies. Moltes gràcies. S'ho mereixen. D'entre d'ells també hi ha hagut, evidentment, el grup de treball de la Conferència Nacional de Secretaris i Secretàries Nacionals, amb en Josep Lluís Rodríguez de coordinador aquí, que ho ha patit, que ho ha patit. Que ho ha patit moltíssim. I dir això, no? Que en realitat l'Assemblea ha organitzat aquesta Conferència Nacional, no l'ha organitzada, voldríem dir, per caprici, no? L'ha organitzada una mica pel que s'ha dit aquí, per fer aquest terra fèrtil on trobar-nos a totes i tots, on aquestes idees per fer la independència com a objectiu puguin ser fortes. El nostre propi full de ruta de l'Assemblea ens empenya a fer-ho, o sigui, no és una cosa que diguis, oh, és que ens ho inventem, és que no, és que en realitat està en l'ADN de la mateixa Assemblea fer aquest exercici d'estar tots junts, de teixir aquesta xarxa i aquestes sinergies. Ha sortit moltes vegades en el debat, ha sortit demanar a l'Assemblea que ho fes més, que ho fes intensament, aquesta tasca de debat interindependentistes, o sigui, entre tot l'independentisme, i amb això és on ens hem trobat. Imprescindible actuar tots plegats per superar la situació actual. Per això trobem rellevant aquesta alta participació. Heu vingut entitats de moltes tendències o de moltes parts de la societat, algunes molt grans i molt rellevants en el món de l'independentisme, com el mateix Òmnium, el Consell de la República, també veig aquí a l'AMI, però també totes les parts sindical, intersindical, USTEC, han vingut entitats del món empresarial, també han vingut la Cambra, ha vingut l'Associació de Regants, han vingut Unió de Pagesos, han vingut entitats també que esteu aquí del món jurídic, han vingut Drets, han vingut la Coordinadora, han vingut Drets de Llibertats, han vingut Constituïm, ha vingut Dubai Constituent, no les puc dir totes, però realment han set moltes. Han vingut societats de la llengua, que tenen la llengua també, Plataforma per la Llengua, la CAL, han vingut Llengua i República, bueno, moltes entitats, i la veritat és que el debat ha estat per això molt intens i s'ha notat molt que no improvisàveu. La gent que venia ha vingut aportant idees que treballen, jo et dic les mateixes entitats, però també aquestes persones individuals, moltes vegades persones que sou compromeses de fa temps i que heu posat sobre la taula temes que ens interessen a totes i a tots. Hem tractat, com s'ha dit aquí, el món civil, hem tractat com fer el moviment civil a partir de les experiències de l'1 d'octubre, a partir de la repressió. Ens deia aquí el Marcel Vivet ara, necessitem aquesta solidaritat perquè venim, sabem perfectament de què estem parlant quan parlem de repressió, aquests diferents braços que tenim ens hem de coordinar i ens hem de reconèixer els uns als altres per fer front al que ja ha començat en aquest altre cicle de l'independentisme, que és fer front a aquest immobilisme
dels partits amb iniciatives doncs, des del món civil, com dèiem, des de la reflexió, des del projecte internacional i des del projecte institucional, amb discurs d'autodeterminació, de drets humans, també ha sortit, de països catalans. Hem tingut aquí, com heu vist, la Zahia Guidú, que és la coordinadora de Decidim del poble de València, que ens ha ajudat molt a entendre i a centrar-nos i a tractar amb rigor què és el nostre, aquests països catalans amb força i aprendre de que ells, com ens deia ella, ells són, avui no hi és perquè va haver de marxar i ahir, però ens deia la repressió contra el català i contra aquest sentiment de país a València i els països catalans, ens deia és com el canari a la gàbia a la mina, no? És un senyal de, en compte, què estan fent els espanyols espanyolitzant aquests països catalans per nosaltres ja saber a què ens estarem exposant, no? I, evidentment, amb el concepte de democràcia i desobediència civil en el nostre horitzó i en el nostre tarannà. Aquestes idees força que avui ens han posat sobre la taula els relators i que hi vam estar tractant i posant en comú i s'han tramès, són el fruit d'aquesta xarxa del moviment civil independentista, deia en Marcel. És més que un moviment, és un poble, evidentment, sí, és un poble-moviment, com diu la cançó. És la xarxa que volem que esperoni el moviment i que sigui aquesta referència front a Espanya i més enllà de les organitzacions partidistes. Hem posat les idees en comú d'una manera constructiva. N'han sorgit moltes i diverses en diferents àmbits. Sabem on som més que mai i ens reconeixem en l'objectiu de la independència, que això ja és molt, perquè de vegades doncs, es confonen objectius o es diu de país. No, per la independència, d'acord? Aquest treball en xarxa ha de ser un treball i és un treball per vertebrar el moviment independentista. Un treball en xarxa vol dir trobar sinergies entre nosaltres per avançar i actuar plegats, sense renunciar als plantejaments de cada entitat. I aquí sí que vull dir, i també s'ha plantejat durant aquests debats, no? L'Assemblea continuarà el debat i servirà aquest debat d'aquests dies no només per fer aquesta xarxa i per enfortir-la, sinó també la nostra intenció és, evidentment, enriquir el propi debat intern. Molts de vosaltres, com dic, ho heu dit, ho heu expressat. Esperem que... I l'Assemblea què farà amb tot això? I no ho tindreu en compte? Ho tindrem en compte. Ara, dintre de l'Assemblea, hi haurà doncs, aquest debat del full de ruta. Molts sou socis i sòcies. El debat del full de ruta, el treball de l'AGO, on tindreu la paraula. I, per tant, tot això, tot aquest coneixement que ha sorgit avui, doncs, evidentment que ja ha sorgit i no es pot tornar a amagar i està sobre de la taula. Són moltes i molts i això ens enriqueix, i això és així. Ara bé, aquest acabament de la Conferència Nacional no és un acabament, és un començament. A partir d'ara, el que farem és les idees que han sorgit les transformarem en unes idees, les posarem, les analitzarem perquè sorgeixin unes idees, un treball de síntesi, amb unes idees doncs, que puguem, on puguem coincidir, on puguem ser referents doncs, tots els que hem participat, on ens hi puguem trobar còmodes els que hi hem participat, totes les entitats, i cridarem a un pacte nacional del moviment civil per la independència on puguem efectivament fer aquesta vertebració i trobar-nos tots en això que dèiem abans, tant l'Àngels Martínez com el Marcel Ibet, en aquest terra fèrtil per la independència, per fer la independència i per avançar-hi. És veritat que doncs moltes vegades doncs, tenim això, diferents punts de vista, però és veritat també, i ha quedat molt clar aquest cap de setmana, que quan els posem junts doncs,
fem realment un multiplicador, del moviment. Fem un multiplicador del que és els nostres objectius i del que és la nostra decisió per fer la independència. I això ha estat molt evident, jo he estat molt d'observadora aquests dies, ahir, bàsicament, però em semblen dir, perquè vaig anar a 4 sales diferents i, per tant, vaig copsar aquesta idea de treball en equip i de gent que semblava que tenia idees irreconciliables, doncs realment fluïen totes d'una manera molt bonica, la veritat. Per tant, aquest moviment, aquesta xarxa, li hem de donar força i continuïtat. Aquesta és la idea de la independència, per fer d'aquesta xarxa una eina decisiva per la nostra finalitat, per la nostra independència. Ens coneixem i reconeixem més que mai, i això és, com dic, la nostra força, i aquesta és la nostra voluntat, fer servir tot això per fer de Catalunya un país independent, una nació independent, i ocupar entre els pobles de la Terra el lloc que ens correspon com una nació lliure, com un estat. Dit això, només vull dir això, que la independència la farem entre totes i tots, que a banda de totes les persones particulars, com dic, individuals, que heu estat magnífiques, també hi ha aquest projecte de xarxa, aquest projecte de pacte nacional que ara s'endegarà, i per tant, en aquest moment demanaria a totes les entitats, als representants de les entitats que són aquí, que pugessin a l'escenari per fer-nos una fotografia del pacte nacional, de la conferència nacional, perdó, que encara no és pacte nacional, per fer-nos una... per cantar junts els segadors i fer una imatge d'aquesta conferència nacional que pot esdevenir pacte nacional i entre tots doncs, tirar-ho endavant. Visca Catalunya lliure! Els representants, pugeu per una fotografia.
independència!